Abans de començar a llegir, el company activista i tuitaire Toni Fontanilles ha fet un llibre de poemes contemporanis. Es ven per Amazon, costa 3,95 €, costa zero, costa molt poc. Jo intentaré aconseguir un exemplar per mi per la setmana que ve per llegir, que podrem llegir diversos, perquè li he promès fer difusió. I també ens demana que, si volem, podem llegir els comentaris que té la crítica a Amazon, perquè es veu que està agradant molt. Jo intentaré, a veure si m'ho puc muntar per aconseguir un exemplar per la setmana que ve. I ara, avui, jo treballava, però s'ha celebrat l'acte institucional del Yom HaShoah, o el dia de l'Holocaust. I l'acte institucional, bueno, pues, jo, commemoració d'això, com les jornades d'avui, llegiré un trosset del diari d'Anna Frank a través de la revista catalana 14, que va fer uns petits extractes. Aquest text d'avui és del dissabte 20 de juny de 1942. L'Anna Frank en tenia 12 anys. I diu així: per algú com jo, és una sensació molt estranya escriure un diari. No tan sols perquè mai no he escrit res, sinó perquè em fa l'efecte que més endavant ni a mi ni a ningú altre li interessaran les confidències d'una col·legiala de 13 anys. Però això en realitat no importa. Tinc ganes d'escriure, i molt més encara de desfogar-me i treure'm de sobre unes quantes espines. El paper és més pacient que els homes. Vaig recordar aquesta frase un d'aquells dies mig malenconiosos en què estava asseguda amb el cap repenjat a les mans, avorrida i desganada, sense saber si sortir o quedar-me a casa. I finalment em vaig posar a rumiar sense moure'm d'on era. Sí, és cert, el paper és pacient, però com que no tinc intenció d'ensenyar mai a ningú aquest quadern de tapes dures, anomenat pomposament diari, si no és que alguna vegada en la meva vida tinc un amic o una amiga que es converteix en l'amic o amiga de l'ànima, el més probable és que no li interessi a ningú. He arribat al punt en què neix tota aquesta idea d'escriure un diari. No tinc cap amiga. Per ser més clara, hauré d'afegir una explicació, perquè ningú no entendrà com una noia de 13 anys pot estar sola al món. És que tampoc és així. Tinc uns pares molt bons i una germana de 16 anys, i tinc unes 30 amigues en total, entre bones i menys bones. Tinc una pila d'admiradors que intenten que les nostres mirades es creuin, o que quan no hi ha cap més possibilitat intentin mirar-me durant la classe a través d'un mirallet trencat. Tinc els meus parents, les tietes, que són molt bones, i una bona llar. Sembla que no em falti res, tret de l'amiga de l'ànima. Amb les noies que conec, l'únic que puc fer és divertir-me i passar-m'ho bé. No parlem mai de res que no siguin les coses quotidianes. No parlem mai de coses íntimes. Aquí rau justament el quid de la qüestió. Potser la manca de confidencialitat sigui culpa meva. El fet és que les coses són com són i, lamentablement, no es poden canviar. Aquesta és la raó del diari. Per donar més relleu encara en la meva fantasia a la idea de l'amiga tan desitjada, no voldria apuntar en aquest diari els fets i prou, com fa tothom, sinó que faré el mateix diari, que el mateix diari sigui aquesta amiga, i aquesta amiga es dirà Kitty. La meva història. Com puc ser tan ximpleta d'oblidar-me-la? Com que ningú no entendria res del que expliqués la Kitty si no ho fes d'aquesta manera, sense cap introducció, hauré de relatar breument la història de la meva vida, per poques ganes que en tingui. El meu pare, el més bo de tots els pares que he conegut en la meva vida, no es va casar amb la meva mare fins als 36 anys, quan ella en tenia 25. La meva germana Margot va néixer el 1926 a Alemanya, a Frankfurt del Main. El 12 de juny
de 1929 la vaig seguir jo. Vaig viure a Frankfurt fins als 4 anys. Com que som jueus de Socarrel, el meu pare va venir a Holanda el 1933, on va ser nomenat director d'Opecta, una empresa holandesa de preparació de marmelades. La meva mare, l'Edith Hollander, també va venir a Holanda pel setembre. I la Margot i jo vam anar a Aquisgrà, on vivia la meva àvia. La Margot va venir a Holanda pel desembre i jo pel febrer, quan em van posar sobre la taula com a regal d'aniversari per la Margot. Aviat vaig començar a anar al jardí d'infància, al col·legi Montessori, i m'hi vaig estar fins als 6 anys. Després vaig passar el primer curs de l'escola primària. A 6è vaig tenir la senyoreta Cooperus, la directora. Ens vam emocionar molt quan ens vam acomiadar al final de curs i vam plorar totes dues perquè m'havien admès al Liceu Jueu, on també anava la Margot. Les nostres vides transcorrien amb una certa agitació, ja que la resta de la família s'havia quedat a Alemanya, continuava sent víctima de les mesures antijueves decretades per Hitler. Després del pogroms del 1938, els meus dos oncles materns van fugir i van arribar sans i estalvis als Estats Units. La meva pobra àvia, que ja tenia 73 anys, va venir a viure amb nosaltres. Després del maig de 1940, els bons temps van quedar definitivament enrere. Primer la guerra, després la capitulació, la invasió alemanya, i així van començar les desgràcies per a nosaltres, els jueus. Les mesures antijueves se succeïren ràpidament. Se'ns va privar de moltes llibertats. Els jueus han de portar una estrella de David, han de lliurar les seves bicicletes, no els està permès viatjar amb tramvia, no els està permès viatjar amb cotxe, tampoc amb cotxes particulars. Els jueus només poden comprar de les 15 a les 17 hores. Només poden anar a la perruqueria jueva. No els està permès l'entrada als teatres, cinemes i altres llocs d'esbarjo públics. No els està permès l'entrada a les piscines ni a les pistes de tennis, d'hoquei ni cap altre esport. No els està permès practicar rem. No els està permès practicar cap esport en públic. No els està permès asseure als seus jardins després de les 20 hores, com tampoc als jardins dels seus amics. Els jueus no poden entrar a casa dels cristians. Han d'anar a col·legis jueus i altres coses per l'estil.